folre, que no faci patir gens ni mica el tronc, un tronc força segur, força bo per part dels castellers de Vilafranca, però que evidentment tota la dificultat estarà en la col·locació del folre i d'aquest pis de terços que ha d'acollir ja ràpidament l'entrada dels osos. Si ja ens col·locats, l'estructura està bé, està força ben quadrat, una mica tancat a nivell de quarts, potser aquest 3 dels castellers de Vilafranca remena una mica a nivell de quarts, però si això es paparan, l'entrada dels osos suposem que això es pararà, i recordem que aquest any els vilafranquins ja han descarregat 3 osos a 9 i un altre descarregat. Entren 2 osos, la canalla que va amunt, ara el tronc es tranquil·litza una mica, aquesta remena una mica entre terços i quarts, el que més fa patir, però el tenen força maco, el podran carregar sobradament. Ara el folre pràcticament no està ni patint gens ni mica, hi ha una remenada entre 2 i 4 habitual i el carregaran molt i molt sobradament. 3 a 9, folre carregat dels castellers de Vilafranca, molta suficiència, això és bo. És aquest encaix entre 3 i 4 el que més fa patir. Ara hi ha una mica de remenada a nivell de 3 i 4. Veurem aquests encaixos de folre. Ara el folre està patint una mica, estan demanant els terços que no deixin anar. Surt la canalla, 2 osos avall, també sortiran ràpidament els 6 anys. I ja recupera la confiança per fi d'aquest 3 de 9. Ara sí que es descarregarà, després de pràcticament un mes sense fer-ho, els castellers de Vilafranca descarregaran el 3 de 9 folre, el quart de la temporada, amb menys feina potser també del que es preveia, algun problema d'encaix a nivell de terços i quarts, però amb un folre força segur els verds descarregaran el primer 3 de 9 de la jornada, després d'haver-lo vist carregat de la colla joves i d'haver vist descarregar el 5 de 8 de la colla vella. Per tant, primera ronda completada a la Bisbal.